Bé, per enfocar, vam tenir aquest encàrrec des de la directora d'atenció primària d'enfocar l'atenció telefònica a la direcció d'atenció primària de Girona i del punt de vista del primer aprovatge que vam fer va ser que tant s'havia de tractar el tema tecnològic, introduint les noves tecnologies, com cercar solucions organitzatives i donar-li la importància que realment té l'atenció telefònica a la unitat d'atenció a la ciutadania, com, per últim, i no gens menys important, revisar l'atenció de recursos que tenien aquestes unitats d'atenció a la ciutadania, perquè sense aquest últim extrem difícilment podríem implementar les solucions organitzatives i els canvis tecnològics quedarien sense que es concretés en una millora organitzativa important. Passa? Les noves centraletes ens permeten als equips d'atenció primària de disposar en temps real en una plana web el flux de trucades que tenen, el temps d'activació dels diferents gestors i les franges que tenen pics aquestes trucades telefòniques. Això ho podem generar informes i incorporar-ho als quaderns de comandament que necessitem per a la presa de decisions. Al quadern de comandament integrem els informes del RIAP, el detall de llamades, i ja tenim les dades actualitzades i agrupades dels diferents equips d'atenció primària. Passa? Aquí veiem el comportament d'un equip d'atenció primària, en concret el d'Arbúcies i Sant Hilari. Arbúcies, en concret, són 4 metges de família i un pediatre, i veieu com a setembre tenim unes trucades, un percentatge de trucades contestades, un percentatge d'usuaris atesos, i com evoluciona això després d'implementar canvis organitzatius a l'equip. Passa? Una vegada revisat això, passem a mirar com influeix a les unitats d'atenció a la ciutadania aquesta informació que tenim. Ens permet organitzar horaris, ens permet diferenciar tasques de les diferents persones. Ara estaven treballant en multitarea, tant atenent el telèfon com atenent l'usuari, i no es concretava ben bé ni una feina ni l'altra. Permet diferenciar, per tant, el front office i el del back office, adequar espais, ja que també tenim més persones treballant en aquests espais, i dotar-nos dels gadgets necessaris per una bona feina. Tot això és l'agregat que tenim de trucades a nivell de la direcció d'atenció primària. Veieu com, lògicament, els moments més forts de l'epidèmia, en 40.000 trucades un dilluns, fins a arribar a 60.000 trucades als 26 equips d'atenció primària de la direcció d'atenció de Girona, veieu com ha millorat, ara que s'ha normalitzat l'atenció, com ha millorat el percentatge de trucades ateses i el percentatge d'usuaris atesos. Per acabar, han passat 6 onades, això l'encàrrec el vam rebre a l'acabar la primera onada, han passat 6 onades, ha quedat una nova tecnologia ja integrada als equips d'atenció primària, han quedat uns equips humans més reforçats en les tasques més clares i sobretot la dotació de recursos que tenen aquests equips d'atenció a la ciutadania també ha quedat reforçada convenientment.